Ah, s'ha tingut que amagar així. Ja he trobat un altre flatulent. La maquineta m'ho diu. Ara ja no podràs amagar-te, amic meu. Vaig a per tu, flatulent pudent. M'ha tancat la porta. M'ha deixat així tancat. Ai, que m'he quedat tancat, xiquets i xiquetes, perdoneu-me, però no podré estar tampoc avui amb vosaltres. Per favor, demaneu ajuda. Algú que vinga i que m'obri la porta. Que els hi fa molta calor. Per favor, afanyeu-se.